Hola, molt bona vesprada. Dimecres 15 d'abril, així estem puntuals a la cita quan arriben les 14 hores en esta primera emissió del magazín. Estem anunciant-ho durant els últims 7 dies. Avui tenim un programa també dedicat a esta realitat amb l'estat d'alarma que comporta, entre altres mesures, ese confinament. I són moltes les polítiques que s'han de desenvolupar i continuen desenvolupant-se des de les diferents administracions públiques per donar resposta a les necessitats que tenim tota la ciutadania. Veïns, veïnes, treballadors, treballadores, empreses, en definitiva, tot el conjunt de la societat. Anem a centrar-nos en aquestes polítiques que sorgeixen des de l'Ajuntament de Gandia. I per això acudim a la màxima autoritat política municipal, com és l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant. Diana, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per atendre acceptar la invitació de nou d'esta casa de Telesafor per a anar, donar informació, no?, a la ciutadania, que és allò que busca, perquè tenim moments d'incertesa, i jo crec que, Diana, el que volen ara és saber realment el que està fent-se, no? I és el que anem a fer ara en esta entrevista, no, Diana? Sí, la informació, la transparència, la claredat també amb què s'aporta la informació a la ciutadania és importantíssim. A dia d'avui no podem dir que som experts en epidèmies ni en pandèmies, però sí que és de veres que tenim molta informació i podem entendre així les decisions en una situació tan complicada com esta, no? Que és un fet històric que en el segle XXI, que en l'any 2020 estiguem enfrontant-nos a un virus. Aquestes coses, ho dic moltes vegades, les hem vist en sèries, en pel·lícules, les hem escoltat o les hem llegit, però no sabíem que en l'actualitat, amb l'avanç de la ciència, de la sanitat i de la tecnologia, anàvem a enfrontar-nos també a una situació així. I és importantíssim tindre informació per a generar certeses. Per tant, és bàsic la feina que feu i vos felicito perquè esteu fent una tasca tranquil·litzadora i molt necessària també actualment. Anem a entrar ja pas a pas a aquests diferents fronts, perquè podríem parlar diferents fronts de treball per anar donant resposta a totes les necessitats. Una de les últimes dels últims titulars en els mitjans de comunicació parlant d'aquestes polítiques econòmiques és aquesta injecció important de 4 milions d'euros amb un consens, amb una unitat política i amb els agents socioeconòmics, que és important. Un pacte de ciutat, podríem dir, que comporta 20 mesures concretes, no? Sí, actualment estem davant d'un repte que ens diu que com que és un virus que està matant a la gent, lo important és quedar-se a casa i per això el decret d'alarma i el confinament. Però no hem de deixar de perdre la perspectiva de que això ha d'anar en un equilibri i ha de buscar també les mesures compensatòries per a les conseqüències que això està causant. Està causant conseqüències socials i també conseqüències econòmiques. Hi ha molta gent que fins ara tenia una realitat econòmica normalitzada, però que arribat a aquest punt ha perdut la seva feina o ha perdut la seva situació de confort, té la seva botiga tancada, per tant, no rep ingressos i està augmentant les nostres llistes d'atenció social. Per una banda, tenim que tindre clar que l'Ajuntament ha d'estar cobrint les necessitats de totes aquestes realitats familiars que van augmentant cada dia. Això també va sorgir en aquest foro socioeconòmic, és a dir, els sindicats, els empresaris i totes les forces representades en l'Ajuntament de Gandia som conscients de que el primer que hem de fer és atendre les necessitats econòmiques de les famílies perquè a ningú li falti de res, però el que hem de procurar és que això sigui un parèntesi, que hagi sigut com un moment que farà que superem aquesta crisi sanitària, però que al dia següent que tot això passi hem de procurar que totes aquelles activitats econòmiques que estaven en marxa continuen en marxa, que se reprenga, que se reactive, que se reconstruïsca la xarxa socioeconòmica que teníem. I en aquest sentit, per una banda, hem de fer un anàlisi claríssim de quina és la realitat d'un ajuntament o concretament de l'Ajuntament de Gandia. Nosaltres tenim competències que són més reduïdes que les competències estatals o autonòmiques. Per tant, el nostre paper serà el de complementar aquelles ajudes o aquelles línies que ja venen de les administracions superiors. I per una altra banda, l'Ajuntament de Gandia ha de continuar tenint una salut econòmica
que hem recuperat després de molt de temps perquè tenim que continuar pagant als nostres proveïdors. Per exemple, el mes passat nosaltres vam injectar 3 milions d'euros pagant sols el dia a dia de l'Ajuntament de Gandia. I això també és una altra qüestió que no hem de trencar, no? I coneguent aquesta situació vam generar un espai de treball molt saludable, si em permetiu que gaste terminologia, perquè el consens és saludable, el diàleg és saludable i sobretot transmetre-li a la ciutadania que tots estem en la feina, que sabem que això és molt greu i que per tant les disputes polítiques o partidistes no caben i ara el que queda és sumar, no? Sí. Entre tots vam estar pensant i vam coincidir que una quantia econòmica prudent però que és possible per a l'Ajuntament de Gandia és de 4 milions d'euros. Nosaltres hem estat acumulant remanent positiu de tresoreria, que vol dir que gràcies a la bona gestió econòmica dels darrers anys tenim aquesta borsa econòmica que podem gastar en aquesta situació de crisi. I 4 milions d'euros pues, donen per a molt o per a poc, depèn de si dirigim bé les nostres polítiques. I per tant vam posar damunt de la taula 20 mesures que hem arreplegat de sectors econòmics de la nostra ciutat i aquestes 20 mesures estan seguint estudiades tècnicament, jurídicament, per al nostre Ajuntament. En el moment en què tinguem el vistiplau tècnic i jurídic, les posarem en marxa i les tornarem a sotmetre a una votació dins d'aquest Consell Socioeconòmic i després en els foros adients de l'Ajuntament de Gandia. Vostè comentava, i vull que parar més atenció, en aquest consens entre tots els agents implicats i representants, sobretot en aquesta classe en la classe política, el consens, la unitat, donar aquesta imatge junt al teixit empresarial i als representants sindicals és important, és donar confiança a la ciutadania que necessita ajuda en aquests moments. Sí, jo crec que ara s'ha de ser generós i s'ha de ser solidari amb la situació de la ciutadania. El govern podria ficar-se totes les medalles que vulguera i, per tant, deixar de costat a la resta de forces polítiques i les forces polítiques de l'oposició podrien fer oposició i crítica destructiva perquè no tenen la responsabilitat de govern. Així no, així en este foro tots ens hem fet corresponsables. Coneixem la situació de l'Ajuntament de Gandia, coneixem la situació dels nostres ciutadans. Eixa és la nostra preocupació i la nostra ocupació i amb total i absoluta lleialtat a la ciutadania i a la ciutadania de Gandia estem treballant conjuntament les mesures, que han de ser realistes i, per tant, no han de defraudar les expectatives generades, però tampoc crear falses expectatives. Mm. En què estem treballant? Pues estem treballant en intentar que els comerços pues, tinguin una injecció econòmica, encara que siga també xicoteta per part de la ciutat de Gandia, sobretot aquells que tenen una despesa fixa i no estan tenint ingressos, aquells que han tingut que tancar els comerços però tenen un contracte de lloguer o tenen una hipoteca o tenen un préstec bancari per alguna inversió que han fet, pues, tota aquesta gent que ha tingut que pagar la seva quota del mes de març, que pagarà la seva quota del mes d'abril, que sí que estan tenint les ajudes del govern d'Espanya i del govern autonòmic, pues, també poder-los ajudar. No? Va dirigit sobretot al comerç, que sí que és competència del nostre Ajuntament. Nosaltres sí som competents en l'impuls del comerç i, per tant, podem donar, injectar diners al comerç a canvi de que el comerç mantinga obertes les seues portes, però tindrem que veure quin càlcul fem amb tota la prudència i amb tota la responsabilitat per al que dia abans. Ni volem fallar en les expectatives, però tampoc crear falses expectatives. Mm. Ara en parlarem perquè estem parlant d'aquest pacte de ciutat, també les mesures econòmiques, però també està la part social, que és important, les polítiques socials. Però, per últim, perquè quede ben clar, perquè molta gent en xarxes pregunta, jo tinc una perruqueria, tinc una floristeria, tinc un taller de mecànica, és a dir, aquest xicotet comerç que també s'ha vist agreujat, també està com a objectiu en aquesta injecció dels 4 milions d'euros. Nosaltres voldríem arribar a tots els sectors econòmics i productius de la ciutat, sobretot a aquells que més càrrega tenen i que, per tant, més ajuda necessiten. Això és el que tècnicament i jurídicament s'està estudiant, perquè hi ha sectors econòmics en els que un ajuntament no és competent i, per tant, no podem destinar diners allà on no siga la nostra competència. Però aquestes coses van canviant. Jo ahir escoltava a la televisió que els alcaldes de les principals capitals del nostre país
s'han reunit i que estan exigint-li al govern d'Espanya flexibilitat en l'ús de remanents de tesoreria, en l'ús dels superàvits. Ojalà el govern d'Espanya anara flexibilitzant aquestes limitacions i aquestes obligacions que tenim els ajuntaments, que hem estat complint de manera escrupulosa, però que enguany, que és un moment extraordinari i que els ciutadans necessiten aquesta ajuda extraordinària per part de les seues administracions, si a nosaltres també ens llevaren les limitacions, podríem arribar a tots. La nostra pretensió seria arribar a tots i, per tant, s'està estudiant totes les possibilitats. Ens agradaria arribar al comerç, a l'hostaleria, als hotels que tenen tancat. Quan nosaltres parlem de comerç, volem parlar del sector serveis, de les perruqueries, dels gimnàs. En definitiva, tots aquells que han tingut que, de manera obligada, i perquè la situació ho requeria per a no contagiar-nos i per a salvaguardar les nostres vides, han tingut que tancar, que puguen obrir i que aquesta motxilla de despesa, de gastos que tenen sense tindre ingressos, vagi baixant gràcies a l'ajuda de totes les administracions. Mm. Diana, polítiques econòmiques, però el govern de Gandia no s'oblida d'aquestes polítiques socials perquè, per exemple, comentava vostè, aquest comerciant que no pot fer front al lloguer perquè no té ingressos, el lloguer del local, també es pensa en aquests veïns i veïnes que no poden fer front al pagament de la seva vivenda, per això han hagut reunions, contactes amb representants autonòmics per a prendre mesures, desenvolupar polítiques socials per exemple, incrementar el parc de la vivenda pública. No? Sí, Daniel, és de veres que estem davant d'una realitat en el que famílies normalitzades econòmicament ara han eixit fora d'aquest estat perquè moltes d'elles seran beneficiades d'ajudes per autònoms o per el que siga, però aquestes coses normalment tarden més que les necessitats premonitòries i urgents de totes les famílies. Hem entrat en passatge del mes de març al mes d'abril. Aquell que en el mes d'abril esperava rebre una nòmina i no la rebuda ho va passar realment mal. I per tant, nosaltres en matèria de benestar social tenim que tindre claríssim que tenim que cobrir totes les necessitats de les persones. Més enllà de que siga un autònom, siga un empresari que té treballadors al seu càrrec, siga un treballador que ha quedat en un ERTE o ha quedat en l'atur, qualsevol persona i en qualsevol circumstància ha de tindre cobert una renta mínima per a poder subsistir en aquesta realitat, ell i la seva família. No? De manera que, efectivament, nosaltres tenim aquest colxó de benestar social, l'ampliarem tot el que faci falta, l'esforç de l'Ajuntament de Gandia en aquest sentit serà titànic i, per tant, dins dels 4 milions d'euros també podem estar comptant amb tota la despesa que farem en benestar social, que ningú patisca per una situació econòmica dolenta i puntual que criden a l'Ajuntament de Gandia que estem estudiant tots els casos. De fet, en matèria de benestar social hem atès ja més de 1.500 cridaes i totes aquestes cridaes han sigut ateses o bé en atenció psicològica o en atenció de renda d'emergència o en el repartiment d'un lot que estem repartint a través de Creu Roja o de menjador social que estem fent a domicili. Siga quina siga la casuística de les persones, si tenen una necessitat clara i urgent, que criden al departament de, que criden a l'Ajuntament de Gandia, que seran atesos. Mm. I en quant a vivenda, pues la vivenda per a nosaltres és un dret fonamental. Sabem que a dia d'avui també hi ha un problema damunt de la taula, que és tot aquell que té que fer front a una hipoteca, té que fer front a un contracte de lloguer, han canviat les seues condicions econòmiques i, per tant, també estem escoltant que hi ha molta gent, molt d'arrendatari que està perdonant o aplaçant aquest contracte o aquest lloguer mensual als seus arrendadors, als seus arrendataris, però el que tenim que fer és intentar nosaltres com a administració pública garantir aquest dret fonamental que és el de la vivenda i, per tant, tenim polítiques d'habitatge també damunt de la taula. Ahir aprovàvem en la primera Junta de Govern telemàtica que s'ha fet en la història un conveni amb el Col·legi d'Administradors de Finques de la ciutat, de manera que aquelles finques que presenten problemes amb famílies desestructurades o que estan senyalades no, per el Departament de Benestar Social com a més sensibles o més vulnerables, tindran la cobertura
altura d'un administrador de finca gràcies a aquest conveni, no? De manera que els administradors de finques sabeu que assessoren, gestionen i un poc també donen normalitat a les comunitats de propietaris. Pues això ha sigut un exemple, però també estem treballant en línies per a incrementar el parc de vivenda pública en la ciutat de Gandia i aquestes línies pues, anirem aprovant-les també conforme tinguem la documentació preparada. Clar, i estem parlant dins d'aquest paquet, podríem dir, de mesures econòmico-socials, està, per exemple, l'exoneració del pagament del lloguer de vivenda pública, el no alçaments hipotecaris, no? És a dir, desnonaments per a que no es queden totalment desprotegits aquestes persones, aquests col·lectius que no tenen pues, les necessitats bàsiques cobertes i ho tenen més complicat. Si la situació és complicada, encara més. Parlant de col·lectius més vulnerables, senyora alcaldessa, hem de fer referència a les residències de majors. Així en Gandia en tenim aquestes infraestructures. La situació està controlada en el cas de Gandia perquè fa a aquest desastre, podríem dir, que està en l'àmbit estatal, però a Gandia, pel que fa a residències de majors, aquesta situació de casos de coronavirus està controlat. Sí, a Gandia afortunadament no tenim ningú cas de positiu per coronavirus en cap residència i això ens alegra enormement. També parla de que, bueno, quan la situació no estava tan controlada, pues no vam tindre ningú cas i ara que la situació està més controlada, que estan habilitats tots els protocols, pues s'està treballant de manera escrupulosa per a que no entre un virus a una residència. Què passa amb les residències? Pues que en el moment en què entra el virus, com precisament les residències estan habitades per la gent de major risc, que és on està cebant-se, aquesta generació en la que està cebant-se aquest virus, el coronavirus, pues, pot ser que de repent se dispare, no? I que aquesta situació d'aquesta residència se convertisca en un focus de contagi i de mort. És un drama el que està passant amb les residències de majors al territori del país. És un drama que aquest virus estiga emportant-se a tota una generació dels nostres ciutadans, que és la generació que més ha patit i que ara hauria de viure el final de la seva vida tranquil·la i, a més, haurien de viure cuidats per la resta de la població. I per això és tan important que entenguem totes les generacions que, sobretot per aquesta generació, que és la més vulnerable, hem de mantindre el confinament. I en l'altre dia ja els primers resultats de l'INE, d'aquest seguiment que s'està fent la geolocalització dels nostres mòbils per saber el compliment o no del confinament. I la Generalitat Valenciana, la Comunitat Valenciana, era l'espai, el territori de tota Espanya on millor s'està complint el confinament. Si a això li sumem el gran esforç que està fent el Consell, el president Ximo Puig, posant mesures, no ha sigut incansable, no?, el treball que ha fet la Conselleria, pues jo crec que al final el que està donant-nos és aquest bon resultat que damunt en el Departament de Salut de Gandia, de la Safor, el de l'Hospital Francesc de Borja, pues és el que millor resultats presenta de tota la Comunitat Valenciana. Són coincidències o alineacions de distintes coses, no? Però a mi sí que m'agradaria felicitar el treball del Departament de Salut de Gandia i de la comarca de la Safor, perquè gràcies al seu bon fer estem on estem. I ells han pogut fer la seva feina perquè els hem ajudat a que es protegiren, que també era superimportant, perquè si els sanitaris no estan protegits, doncs ocorreix que poden anar transmitint i contagiant als malalts o a la gent de les residències. Per això era tan important protegir-los i ahir s'ha volcat la ciutadania al complet en dotar de material de protecció als nostres sanitaris i, per tant, felicitació als sanitaris i agraïment immens a tots aquells que han cuidat dels nostres sanitaris per a que ells poguessin cuidar de tots nosaltres. Clar, Diana, ahir podíem fer extensiu a un ampli nombre de col·lectius, de sector de professionals, com pugui ser també per la nostra seguretat. Per exemple, jo sé que des del principi, sobretot aquestes regidories i aquests departaments de Sanitat i Polítiques Saludables i el de Seguretat Ciutadana estan treballant, estan traient hores al dia per a seguretat de tots nosaltres i per a facilitar aquest tipus de materials que comentava vostè. Per tant,
jo crec que, per exemple, els agents de la policia local, per a ells, evidentment, també va ser els aplaudiments de cada dia de les 8 de la vesprada. Satisfacció com a alcaldessa, no? de la resposta, de la responsabilitat i del saber treballar per l'interès general d'aixòs col·lectius, no? que tenim ací a Gandia. Ací a Espanya, des del primer dia del decret d'alarma, va començar de manera espontània la cita eixa de les 8 de la vesprada, que el primer dia va ser a les 10 i van canviar a les 8 de la vesprada el dia següent, i no hem fallat ningú dia a eixa cita. És emocionant veure la ciutadania agraïda, però és necessari. Jo crec que aquesta injecció d'energia, d'agraïment que transmitim des de la ciutadania a tots aquells que estan treballant, és el que els fa que cada dia vagin amb entusiasme, amb energies, amb tota la convicció del món de nou al carrer a protegir-nos. Per això les forces de seguretat i sanitaris s'aplaudixen entre ells també perquè generen aquesta energia positiva, no? L'energia ni se crea ni se destrueix, no? Passa d'uns a altres i aquest aplaudiment està fent que les energies les passem d'uns balcons a altres, dels balcons al carrer, a la gent que està treballant per tots nosaltres. Jo veia amb certa tristesa això que està passant per ahir, que no està passant en Gandia, de veïnats, no? que han posat cartells rebutjant o amb perjudicis a persones que treballen en el sector sanitari, que tornen sí. a sa casa a buscar aquest descans, que cada dia se juguen la seva vida i la vida de la seva família i que recibisquen el rebuig és totalment insolidari. A més, no és la realitat majoritària. Al revés, jo, per exemple, en la meva finca tinc una parella que són els dos metges i cada dia que eixim al balcó els aplaudim molt especialment a ells. I quan no estan en el balcó, sabem que estan treballant per a salvaguardar les nostres vides, no? I, per tant, al dia següent encara els aplaudim amb més energia. Hi ha que ser justos, no els pagarem mai l'esforç que estan fent per tots nosaltres. Tenim aquest deute impagable i d'enorme valua per a sempre amb ells i, per tant, el meu reconeixement i, sí, el meu orgull a la policia, els distints cossos de forces de seguretat, els sanitaris, la gent i les entitats que estan col·laborant amb nosaltres, que estan oferint serveis a la ciutadania i seguint les nostres mans, no? com Creu Roja o Càritas, els treballadors de l'Ajuntament de Gandia, que ara mateix pues no poden estar en el seu lloc de treball i els hem dotat de mascarilla, de traje, de buzo, i estan allí ara, ja ho van comunicar ahir, volem posar i portar a la bústia de cadascun dels nostres ciutadans una mascareta. Anem a començar per aquells que tenen més de 65 anys, que és la població vulnerable, sí. i són mascaretes que s'han fet a casa per voluntaris, mascaretes que estan seguint ara empaquetades i preparades per funcionaris de l'Ajuntament de Gandia. La cadena que s'ha generat de solidaritat per a poder arribar a totes les cases i a totes les necessitats, la veritat és que jo crec que és la gran joia que ens hem trobat en esta crisi. En relació al que acaba de dir, Diana, en esa menció a Creu Roja, hem de parlar també d'aquesta sessió, d'aquest espai municipal com és Fira Mercat, per a treballar, gestionar tot aquest material que està donant-se per a fer-ho arribar a aquests col·lectius que ho necessiten, veritat? Sí, els espais sense contingut no tenen ningun sentit i ara mateix tenim molts espais municipals i també espais privats que estan parats i tancats i que si poden prestar un servei a una necessitat que siga d'emergència, per suposat estan a la seva disposició. I un dels casos és el Fira Mercat, que a dia d'avui està tancat com tots els comerços i com tots els espais comercials i està servint com a espai logístic per a l'entitat Creu Roja. Però hi ha altres espais que no són sols municipals, que hi ha tota una finca d'apartaments que està cedida sí. Per una empresa privada de lloguer d'apartaments, de gestió d'apartaments, a personal sanitari. Hi ha hotels que estan seguint inspeccionats per la conselleria per a si fera falta medicalitzar-los i convertir-los en hospitals en un moment donat. De manera que hi ha
moltes infraestructures, que bé públiques o privades, estan posant-se a disposició d'aquesta emergència. Jo suposo, Diana, com a alcaldessa, que ara estem descobrint, per dir-ho d'alguna manera, o traient-te tot el màxim a aquestes connexions telemàtiques que està convertint-se en una gestió d'aquesta crisi de la millor manera possible, no? Aquesta reunió ja és bàsica. De posar en marxa els òrgans, van fer un decret que això s'havia convertit en un decret llei per part del govern d'Espanya, no? És a dir, aquesta necessitat la teníem tots i ha sigut recollida per el govern d'Espanya. Se'ns ha autoritzat, per tant, a poder fer juntes de portaveus, comissions, juntes de govern, com la que vam fer ahir, inclús plenaris. Estem preparant ja la documentació del plenari telemàtic de la història de la ciutat de Gandia i en eixa vos dic jo i vos avance que anem a presentar una bateria de mesures, les que ja estan en marxa, però també totes aquelles que estem preparant, que han sigut fruit del consens i d'aquest foro socioeconòmic del Gran Pacte de Ciutat, i anem a buscar al sí de l'Ajuntament aquest pacte i aquest consens entre totes les forces polítiques. Ara no tenim res més que fer que pensar en necessitats dels nostres ciutadans. I, per tant, l'Ajuntament de Gandia, que ha estat sempre en marxa, que no ha estat mai parat, també posa en marxa els seus òrgans col·legiats de manera telemàtica que estem veient com el Congrés dels Diputats continua funcionant de manera presencial, amb una manera, però nosaltres ho farem de manera telemàtica. I també a veure com podem, farem una sessió pública, per suposar, perquè els plenaris són públics i, per tant, que també els mitjans de comunicació tingueu accés a aquest plenari històric per a poder arreplegar la informació i després donar la informació a la ciutadania. Ese de Gandia encara no té data concreta. Esta opció, en el moment en què tinguem tota la documentació preparada, perquè els plenaris i les comissions tenen uns plaços per a ser convocats, té que tindre la documentació preparada per a que quan es convoque tots els membres d'aquestes comissions o del plenari puguen estudiar la documentació i, per tant, estem a l'espera de que s'acabi de rematar la documentació pertinent per a convocar les pertinents comissions i el plenari. Però sí que li puc avançar que estem parlant de, si no, la pròxima setmana, la següent. Diana, com a alcaldessa, podríem dir que Gandia treballa unida per eixir d'esta situació? Absolutament. I quan parlem de Gandia, parlem de cadascú dels ciutadans de Gandia. I aquesta és la dimensió d'esta situació. Jo crec que si hi ha una gran lliçó que aprendre és la que deia Adela Cortina, la catedràtica de filosofia, que és el moment de la solidaritat universal i, efectivament, Gandia està demostrant que és solidària, que som tots conscients de que aquesta crisi, que és global i que és col·lectiva, tenim un paper individual fonamental cadascú de nosaltres. Tots estem fent el que se'ns demana i el que s'espera de nosaltres. El compliment està fent-se no per obligació, sinó per creència, per convicció. I, per tant, cadascú de nosaltres pot sentir-se ben orgullós dels resultats d'aquest drama en la nostra pròpia ciutat. Vull tornar a repetir perquè està bé, no per a recrear-nos en les xifres, però sí per a ser conscients de la feina que s'està fent i el resultat d'aquesta feina. El Departament de Salut de Gandia i de la comarca de la Safor és el que menys casos presenta. El Departament de Salut de Gandia està seguint exemple en la seva manera d'actuar davant d'aquesta crisi. La ciutat de Gandia està dins d'aixes ciutats que millor comportament ciutadà està oferint i, per tant, això està salvant vides. Deia aquest estudi que a la comunitat valenciana, gràcies al confinament, s'han salvat 8.000 vides. Pues eixe guany en vides, que és el més valuós de tots, perquè una vida no té preu, pues eixe guany en vides de 8.000 vides és un èxit col·lectiu i jo crec que eixe sentiment de col·lectivitat i de solidaritat universal eixirà més fort d'aquesta crisi i, per tant, haurem guanyat tots i cadascú de nosaltres. Com diu, s'expliquen o es mostren aquest vídeo que es mostra a Gandia des del cel, a vista de pájaro, amb aquest dron, la veritat, tornarem a disfrutar
de la ciutat, veritat, perquè tenim molt. I ara el que sol passar que quan no podem, no tenim un accés lliure, és quan més ho valorem, però ja queda més, no?, per a disfrutar de Gandia. Sí, jo crec que ara el que queda és... Tots tenim pendent una abraçada en la nostra mare, en els nostres amics, tots tenim ganes de tornar a veure a la nostra gent i hem de pensar també que hem de recuperar també eixe, en la mesura de que ens deixen, no?, i que vagin tornar-nos a deixar a fer vida social, hem de recuperar el consum en la ciutat. Això és importantíssim. Molt recentment hem patit una crisi, de conseqüències de les quals encara patim en l'actualitat, que va ser la crisi econòmica del 2008. D'aquella crisi Europa no va eixir bé. L'instrument de l'austeritat no va ser beneficiós per a ningú. Ara tenim que aprendre d'aquella lliçó i tenim que eixir d'una altra manera. De manera que hem de donar també seguretat i esperança als sectors productius i assegurar-los i garantir-los que en el moment en què puguem tornarem a les nostres tendetes, tornarem a soparets i, bueno, en definitiva, a fer eixa activitat socioeconòmica que és l'economia circular, perquè d'eixa economia circular local depenen moltes famílies. Per tant, ja tenim que estar planificant-nos perquè quan ens deixen i quan s'acaba el confinament puguem retornar a donar-nos abraços amb els nostres éssers benvolguts, però que siga també en aquest espai públic i privat que ens ofereixen tots aquells que cada dia alcen la seva persiana per a construir la ciutat que coneguem. Ens quedem amb aquest missatge, el que dèiem abans, Gandia treballa unida per eixir d'esta situació, que és el que pertoca. I quan parlem de política, venia a mi una frase que podem dir que col·laborar també és fer oposició, que és el que jo crec que ara és el que pertoca. Entre totes i tots podem treballar per eixir d'esta situació. Diana Morant, com a alcaldessa de Gandia, una vegada més, en nom de tot l'equip d'esta casa, dels meus companys en Telesafor, moltes gràcies per compartir amb nosaltres i donar aquesta informació a tota la ciutadania i per deixar que fem este pont des d'ací, des del plató de Telesafor fins a sa casa per obrir la finestra i informar a la ciutadania. I suposa que tornarem a parlar per anar actualitzant les dades d'esta situació i esperem que siga per anar donant dades cada vegada més positives. Gràcies a vosaltres, cuideu-vos molt, que és important, i gràcies per la feina que feu. I fins la pròxima. Fins la pròxima, una forta abraçada. Adéu. I ja arriba el moment d'anar posant el punt i final, encara que es queden alguns continguts. Per exemple, anem a escoltar un conte de Lola Camarena. Ja saben que cada dia ens aporta una de ses històries per a que l'agafem de la mà i viatgem. Avui anem a veure, d'ací no res, quina és la proposta que ens fa Lola Camarena. Però abans volem mostrar-los un vídeo que, sota el títol El Cambio, ha realitzat que s'arriba des de Estrugo Audiovisuales, i és que es tracta d'una reflexió, va ser el títol El Cambio, amb la veu, que és la mateixa autora, de Susana, i la imatge i so d'aquest vídeo està a càrrec de Rebeca Estrugo. Així és que disfrutem d'esta reflexió amb aquest vídeo El Cambio d'Estrugo Audiovisuales. Després, conta conte, i quan acaba el magazín no se'n vagin, perquè arriba Queda't a casa, que Telesafor te trau a més vídeos que vostès es fan arribar. Gràcies un dia més i demà a la mateixa hora, així, en el magazín de Telesafor. Está corriendo el 2020 como si de una carrera por la supervivencia se tratara. Todo el mundo está encerrado en una jaula de cristal mientras las aves vuelan, preguntándose ¿de dónde ha salido esta calma? ¿Qué está pasando? ¿Dónde están las migajas de pan que nos tiran los humanos? Las flores crecen, la vida crece, mientras persisten los humanos las ansias de romper, de salir a llenar las nubes de un triste humo oxidado, de corromper cada centímetro de la estructura de esta maravillosa tierra que una vez nos vio amar la vida. Los días pasan, las semanas pasan, lo que no termina de pasar es el cambio.
Bon dia a tots i totes. De nou estic així per a contar-vos un conte, per a contar-vos i per a animar-vos a que vosaltres en casa llegiu molts contes, conteu molts contes i fins i tot escrigueu molts contes. Mireu, el llibre que avui he triat es diu África y los colores, de l'editorial Beascoa, escrit per Anna Obiols i il·lustrat per Subi. Superimportant. Sense ells, la màgia dels contes no seria possible. Mireu, per a contar este conte, sabeu què? Li he demanat permís a Carles Cano. Carles Cano és un gran escriptor de la nostra de València i, a més, un gran contador de contes. I ell utilitza la tècnica que jo vaig a gastar ara per a contar el seu conte, Les princeses de colors. Este conte diu així. Hi havia una vegada en África una elefanta, la més xicoteta de totes les elefantes, que li diuen África. Però África feia uns dies que estava tristona, estava apagada, no sabia el que li passava. Un dia el pardal, que tot ho veu i tot ho escolta, li va preguntar: què li passa a África? El veig tristona, amb el cap catxo tot el dia. I África li va contestar: pues no sé què em passa, és que em falta algo, no sé com explicar-te-ho. El pardal li va dir: tu lo que tindries que fer, saps què és África? Fer un viatge. Un viatge? Però jo com en tinc anar de viatge? Sí, sí, ara veuràs. Així que el pardal, que tot ho sap, tot ho escolta i tot ho veu, va agafar a altres animals. Entre tots van buscar trossers de tela i, amb una pua de l'eriçó, van cosir un globus gegant. L'elefante ho mirava i dia: no sé jo, jo pujaré a aquest globus, lo gran que sóc, allò s'afonarà segur. Però poc a poc el van fer, i quan ja estava fet, el pardal, que tot ho veu, que tot escolta i que tot ho sap, li va dir: ara tens que pujar i t'entens que enlairar i t'entens que anar de viatge per a veure coses. I África es va assustar. Primer va posar una pota, uf, no sé què faré, després va posar una altra pota, després el culet, i poc a poc, va estar dins. Però mireu, abans d'anar-se, el pardal, que tot ho sap i tot ho veu, li va dir: mira, vaig a donar-te 5 pots. Vull que en aquests 5 pots portes els colors d'allò que vegues, d'allò que més t'agrade. I així va començar el viatge d'África i els colors. Mireu, el primer que va veure África va ser el blau de la nit, el blau del mar, perdoneu. Ella mai havia vist el mar, i quan el va veure tan gran, tan immens, es va quedar bocabadada. I sabeu què va fer? Anem a fer màgia, ara veureu. En un d'aquells potets que li havia donat el pardal, va agafar el color blau de la mar. África va continuar el seu viatge. Va arribar a un lloc que feia molt de fred, al Pol Nord. Allí va veure la neu. Ella mai havia vist la neu. I va fer de nou el que li havia dit el pardal. Va agafar un potet i en aquest potet, poquiu a poquiu, va agafar el color blanc de la neu. I África va continuar el seu viatge. Un altre dia va arribar al desert. Buf, quina calor feia allí. El desert estava ple de sorra. Era un groc immens de la sorra del sol. I també li va agradar aquell color. Així que de nou va agafar un potet. En eixe potet va posar, per després poder ensenyar-ho a tots, el color groc del desert. El viatge va continuar. I en ese continuo va arribar a un camp de rosilles, tot de color roig, preciós, es va tombar allí. I va voler també agafar ese color per emportar-se-lo i ensenyar-lo a tots els seus amics. Així que de nou va agafar un altre potet i va posar, atenció, el color roig d'aquell camp tan florit. Es va fer fosc, molt fosc.
Però la nostra Àfrica no es va assustar i estava anar tan alta i tan a prop de les estrelles amb missa foscor de la nit que ese color també li va agradar i va decidir que també anava a emportar-se el color negre de la nit. El color negre d'una nit fosca i plena d'estrelles. En el seu viatge també va tropeçar amb un camp de color verd, que era verd, era immens, ell no havia vist mai una cosa tan extensa i tan verda, i va decidir que el color verd també anava a emportar-se-lo. Ja sabeu, blau, blanc, groc, quin quin, molt bé, roig, negre i verd. La nostra Àfrica va acabar el seu viatge i quan va arribar allí al lloc on ella vivia, tots els animals estaven esperant-la. Així que sabeu què? Va agafar de cada un d'aixos potets i va començar a pintar tot el que li envoltava. Tots els troncs dels arbres es va pintar a ratlles, a flors, a colors. I després els seus amics de la selva van agafar un pinzell i sabeu què? Van pintar a Àfrica d'un dels colors que més li agradava a ella. El color? Quin és? El color roig. I clar, ja estaven jugant, ja estaven passant-se'n d'allò més bé i Àfrica va decidir que no, que tots anaven a ser de colors i tots, tots els animals de la selva es van pintar de colors i aquella selva va ser molt més divertida. Fins i tot en aquella selva va arribar un elefant que el tinc així amagat, ells, que li diuen Elmer, que segur que molts de vosaltres conegueu perquè Elmer és un elefant de colors, però este conte un altre dia el contarem. Adeu.